Hi ha grumolls al cel per on encara es filtra una ullada de sol color de plata. L'aire fa olor de llenya. Abstreta a l'escriptori, la quietud del pati m'embolcalla d'un rar benestar. La mateixa quietud que em conforta abriga també el son de l'amic. Un instant de bonança que no es pot dir si no és, respirant-ne la grandesa al tòrax. Sé que en una altra ara hi ha el poeta que arranca del dolor matins en flor. Hauria d'obrir més les portes, les finestres del cau on arrecere el jo que m'agombola, matar de socarrel la por i fer antena la pell que ara em serveix de crema protectora. Amb el cafè taste una gelatina de magrana, present de mans llunyanes, pura delícia evanescent, invocació d'algun jardí joiós que se'm desfà a la boca. Amb Marc Granell i el seu cel de fang.